treball és un ball parlat, que és, és teatralitzat, que bueno, fa ironia, sàtira, una mica de, pues, de burla en ocasions sobre les notícies d'actualitat, tant local com, municipal, pues, inclús estatal o, internacional, no? Sobre coses que es pugui fer una mica d'escarni de, per riure. No? Està format per quatre parelles, no sé si ho coneixeu, bueno, fa quatre parelles de matrimonis, no? Que són representatives una mica de l'època en la que es va crear aquest ball, doncs, a finals del segle XIX, una cosa així. I són els pagesos, els burgesos, els boters i els notaris. Doncs aquestes parelles tenen uns conflictes que presenten davant tres autoritats. Aquestes tres autoritats normalment són el mossèn, l'alcalde i el municipal o la municipal, no? I bueno, donen un veredicte. I es tracta d'això, de fer una mica de gresca. I es representa en, tres places el dia 29, en tres places que són paral·leles al seguici, o sigui, és un ball fora del seguici, aquesta és la gran peculiaritat, no? I el dia 30 es representa la plaça Lluís Via, que és la plaça de Malcasats. Doncs, bueno, que si tenen ganes de versar, de fer una mica de glosa, d'ironia, sàtira, inclús a vegades erotisme, no?, a l'hora de fer els textos, i tenen ganes de passar un bon rato, doncs que s'animin, que som un grup divers, que bueno, volem passar-nos-ho bé i muntem saraus, i ja està. Uf, són molts, no n'és un, no? Però poder el més així especial per tots és quan, després de tota la feina de versos, no?, que hi ha, i de preparar la nostra teatralització, no?, i el ball i tot, doncs la gent respon als gags que fem, no? Una mica les bromes que volem fer, si la gent veus que s'aixeca i riu i aplaudeix quan tu vols fer aquella broma, doncs és el moment més especial per tots, que n'hi ha molts d'altres, eh? Les preparacions dels versos, doncs, bueno, quan acabem i entreguem l'estampa, tot passant al barret i veus, no?, que la gent potser li agrada l'estampa i et dona, doncs, col·labora amb el ball i tal, això també agrada bastant.